El Pop Art celebrava la seva segona edició a la vila d'Arbúcies. El festival de pop independent, fet a casa nostra, combinava una programació de grups novells i d'altres grups consolidats. Entre els grups novells que varen actuar a l'escenari del Gorg Nou, Carburos, de Neu, L'Anna és un koala, el darrer projecte de l'Helena Casas, excomponent de Pomada i que ara es presenta amb Conxita. Canto vermanetes amb compassos rovellats. Hi ha una missa d'all al poble, xocolata per als bons cristians. Marxo amb música de gossos, marxo amb música de gossos. Els grups de referència d'aquesta nova escena indie catalana actuaven a l'escenari de Can Cassó. Entre ells hi varen actuar en Roger Mas, Masoni, l'extravagant Adrià Puntí i un projecte sorprenent, l'arribada al món de la música dels Teatre de Guerrilla, amb un espectacle anomenat Guerrilla Sound. I riurem a carcajades i veurem passar un avió.